l'abandonament de les persones LGBTI del seu lloc de residència per por a patir rebuig, discriminació, violència i que es dona especialment en zones rurals. Jo crec que també té una altra dimensió, no? Que és el fet de no poder viure en pau la teva identitat o la teva orientació sexual al lloc on vius. Crec que té a veure també amb no hi ha llocs segurs, visibles, llocs on t'entienden. Com el context t'influeix a tu, com et veuen, no? El tema de discriminació o d'això, sinó també en com tu interactues amb el teu context, no? És a dir, clar, en una ciutat gran tipus Barcelona, tu tens un espai LGBTI des de fa anys, tu tens una comunitat LGBTI organitzada que fa temps que es coneix, una xarxa, tu tens gent internacional que ve i que va, vull dir, clar, tens uns referents, uns recursos que malauradament Figueres no té, Girona no té, imagina los pueblos. Digo, por eso sigo diciendo, no soy afortunado porque nunca he tenido problema en cuanto a eso, pero sé que mucha gente sí y sé que es duro para toda esa gente pues poder vivir todas esas experiencias y gracias a Dios que existen pues asociaciones en las que pueden acogerse de alguna manera, ¿no? Pedir ayuda, no sé. Les persones migrants per ser exili, el problema no és només que no pots anar a una ciutat gran, sinó que a més has de marxar molt lluny, no? I a més, les complicacions, això, no? Sí, del idioma, por ejemplo. Recursos, que segurament requereix molt més recursos econòmics que desplaçar-te a Barcelona i diplomàtics. Jo ja sí penso que el motiu pel exili és molt variat i no és només una causa, sinó és un conjunt de moltes coses. I jo crec que aquí la família fa molt. No sé, és una família que no ve del mateix poble, probablement no tindràs tanta necessitat, no? En un moment de redsenya, per exemple. Que hi ha persones que no han volgut venir per no visibilitzar-se. Crec que aquesta qüestió de els pobles, no? S'escolta tot això de insults i aquest tipus de... No? El que tinc la sensació és que hi ha una espècie de LGTBifòbia sutil, que no és una cosa explícita, que no és una cosa violenta. Me'n vaig a un altre país, no? Quan ets major de 18 anys, o quan tens els recursos econòmics per permetre-ho, no? Bueno, podem ficar un exemple del que ha passat amb aquesta reunió que s'ha convidat a gent on no han volgut venir, si no era amb la cara difuminada, sense que sortís al cap. Així que jo crec que el terme exili es comenci a estudiar una miqueta és important.